Hola, em dic Suni. Actualment vaig al Centre Ocupacional El Castellet i vinc a col·laborar en les vivències de les dones. La meva família sempre m'ha apoyat en les coses difícils. Si jo he triat una cosa difícil dins de la meva discapacitat funcional, sempre m'ha apoyat. Mai m'ha deixat a un costat i m'ha dit: tu això no pots fer-ho, tira, no ho facis. No, al contrari, sempre m'han apoyat, han estat amb mi fins que jo ho he fet i he pogut fer-ho. Un company de col·le sí que vaig tenir una mala vivència i sí que me va dir: tu això què ho has de fer? Tira, si això tu no ho has de poder fer, i em burlesca. Me gire jo i li conteste i li dic: com que no puc fer-ho, que no n'hi puc fer això i més i el que me se presente. I allà que ho aconseguisc i li dic: que ho ha aconseguit o no? Ahí ho tens. Es va quedar bocabadat, ja no em va tornar a dir mai en la vida res, però mai en la vida res. A casa els meus germans sempre han sigut tots iguals, no perquè uns han sigut xics i xiques, o els meus pares per ser home i ma mare per ser dona, tots han sigut igual. Si algú ha decidit per lo que siga fer alguna cosa que potser és de xica, un exemple, en el cas del meu germà, mai li han dit: no ho facis perquè això no pots fer-ho. No l'han apoyat. A mi igual, a la meva germana igual. Que en els tres ha sigut igual. En l'esport mai m'ha trobat ni en casa ni en ningú company del centre que m'hagi discriminat perquè jo m'hagi triat un esport que és el furbet, que és un equip que això, des del centre es van poder fer equipos, van veure que funcionava prou bé i s'ha tirat avant. Ningú ni tant de xiques ni de xics m'han dit: va, tira, que tu això no pots fer-ho, va, això és de xics. No, al contrari, m'han dit: prova-ho, si t'agrada, al davant. Gràcies per escoltar el meu testimoni. Hola, me dic Lola y vinc así para reivindicar cosas para el Día de la Dona. Yo siempre me he sentido una persona privilegiada. Yo no tengo mai complejos ni m'han avassallat ni la discriminació la coneguda, gràcies a Déu, però no deixo de reconèixer que en la meva època de jove n'hi havia coses que estaven molt criticades i molt censades. No podies anar en un per el carrer i dir-li qualsevol cosa, perquè si no ja es pensaven que eres una ligera, però jo gràcies a Déu, la meva família i tots, no hem estat mai en la vida discriminats. El meu germà, mon pare sempre dia: així venen més tard les dones a casa que els homes. Jo era d'una manera de ser, el meu germà era més tranquil. Però sí que tinc amigues que per ser amigues, o potser elles no s'han donat compte, però jo sí que he pensat que per ser elles, un pare no es pareixia bé certes coses. Però menys mal que tot ha canviat i esperem que les dones tinguin molta força. I jo, si haguera sigut jove, segur que haguera sigut alcaldessa, però ara ja no és l'època. Jo em vaig casar ja major, quasi matxutxa que diuen entonces, perquè ara tota la gent es casa major. Però que jo tinc una família que igual ha criat el meu fill que la meva filla, i el meu fill, si ha tingut que llevar l'escala, l'ha llevat, i la meva filla exactament igual. I a més, jo soc una persona privilegiada, que tots ho saben. Jo ni vaig a comprar ni guise, que està el meu marit, i el meu marit i jo ens ajudem mútuament en el que siga, i ell
pues, com li agrada anar a comprar, pues, ell compra i guisa i jo faig altres coses. Així és que, aunque em vaig casar majors, que son pare de Juanjo sempre me dia: Lolita, el cases enguany? Va, que si el cases enguany, jo el regalaré el comodí. Pepe no em va regalar el comodí, jo em vaig casar ja major, però que ha tingut és de tot, de riure i de plorar. Però bueno, espero que les coses milloren i que les pròximes generacions que venen que lluiten les dones perquè és que és precís, perquè les dones no tenen que estar darrere. El món funciona per les dones i res més tinc que dir.